vaig a donar la benvinguda per lo menos al president de la Mancomunitat, a Juan Puigades, que és president de la Mancomunitat i alcalde de Benigani, al president de l'IEVA, que està entre el públic, al rector de la Universitat d'Alacant i fill d'Otos, Manuel Palomar, i als alcaldes, regidors, regidores, veïns, veïnes, molt bona vesprada a tots i moltes gràcies per la vostra presència. I abans de continuar, com he dit, en les curtetes paraules que tinc que dedicar, vaig a donar-li la paraula a Manuel Palomar, rector de la Universitat d'Alacant, que no tenia previst ni sabia, ni l'havíem avisat que tenia que intervindre, però li ha dit que és precís que ens dirigeixi unes paraules. Si es fixeu en la seva cara, a la gent que sou d'Otos ho ha de dir també, perquè ho tinc que dir, és precís, és fill, i us donareu compte en seguida, és fill de don Paco, el que va ser secretari durant uns anys d'este poble. Per tant, ell també és d'Otos, com Antoni Miró també és d'Otos. El rector per un motiu i Antoni per un altre, però els dos són fills d'Otos. Així que imagineu-se quines personalitats i quins fills, quin fruit és d'este poble. Per tant, sense més preàmbuls, vaig a donar-li la paraula a Manuel. Manuel, gràcies per vindre. Moltes gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Alcalde, president de la Mancomunitat, benvolgut Toni, amics i amigues. Per a mi és un plaer, com a rector de la Universitat d'Alacant, estar així en el poble d'Otos per diversos motius. Però ja ho dia l'alcalde, jo vaig passar així en Otos al voltant de 15 anys, 15 estius. Mon pare era el secretari d'Otos i la veritat és que tinc un magnífic record d'Otos i sempre el porten en el meu cor. Otos ha sigut sempre una part on la meva família, els meus germans, els meus pares, sempre han tingut una integració en aquest poble meravellosa. Ja feia temps que no venia a Otos i vaig tindre l'oportunitat perquè el president d'IBEAM em va invitar l'any passat al jurat dels premis i vaig tindre l'oportunitat de conèixer al voltant de la cultura, de relonges, de lo que es fa en Otos, i la veritat és que em sentia molt orgullós. Jo us ho dia a l'alcalde, l'orgullós que per a una persona que es considera, com deia l'alcalde, fill d'Otos, i jo la veritat és que sempre tinc en el meu cor Otos, la veritat és que em sentia molt orgullós de les amics i amigues que tinc així, de la gent coneguda, de la gent que ha compartit i han tingut l'oportunitat de passar 15 anys, 15 estius així en Otos, que la veritat que van ser la meva infància, la meva joventut, i per això sempre que m'ho demana l'alcalde, Tino, no sé on està, Tino, que sempre m'ha dit que tinc que estar així i jo he fet el possible avui per estar així en Otos, en el meu poble. Però a més jo tinc una relació molt important de la Universitat d'Alacant en Toni Miró. Jo tinc una gran admiració per Toni, per la seva obra, per l'oportunitat de tindre així en Otos 80 obres de Toni, que és una sensació del nostre patrimoni, del nostre poble, de la nostra llengua, que jo crec que és una oportunitat i que brinda el poble d'Otos a tindre l'oportunitat de tindre aquesta magnífica obra. Jo conec la que tenim en la Universitat d'Alacant, que invite a tot el món a que vinga a la Universitat d'Alacant, a conèixer la Universitat d'Alacant, però no només la Universitat d'Alacant, sinó també l'obra que tenim allí de Toni. Jo sempre que en el meu despatx, en el despatx de rectoral, que és un despatx institucional, tinc l'oportunitat de tindre Amarillis, que és una obra sensacional de Toni, en sol picó, que és una meravella, que la gent quan ve al despatx té l'oportunitat de veure aquesta obra que és magnífica, com unes altres que té Toni. Jo des d'ací, des d'esta tribuna, voldria felicitar a Toni per l'obra, agrair-li tot el que fa per el nostre patrimoni, de la nostra llengua i del nostre país, i sobretot agrair a l'alcalde d'Otos per el compromís que té en la cultura, per el compromís que té en l'art i el compromís que té en este país. Moltes gràcies, alcalde, per la invitació que m'heu fet. Sabeu que per a mi és un plaer estar a Otos i podeu comptar en la Universitat d'Alacant i en mi per a lo que vulgueu. Moltes gràcies
i moltes gràcies per aquesta acollida. Molt bona vespre a tots. Jo tinc que demanar en primer lloc una disculpa com a president de la Mancomunitat perquè aquesta exposició s'havia d'haver inaugurat abans. El que passa és que moltes voltes en les mancomunitats com en els ajuntaments els pressupostos no es queden a la primera, tingueren que esperar-se i al final hi queden i a més hem tirat endavant aquest projecte que ha nascut des de la Mancomunitat. Perquè la filosofia de la Mancomunitat, com tots sabeu, és el que totes les coses que se facin que arriben a pràcticament als 34 pobles. Ja sabem que als 34 pobles moltes voltes no poden arribar, però la idea és que arribi al major número de pobles possibles. I en aquesta idea se va fer el tema de l'exposició de Toni Miró. Ja tinguérem ocasió de fer la inauguració en Ontinyent i jo crec que va estar exposat en aquesta sala que tenim en Caixa Ontinyent i que jo crec que la gent ja tingué ocasió de disfrutar d'ella. Ara el segon lloc és a Sionotos, on teniu la sort de tindre l'exposició permanent, perquè encara que aquesta exposició va recórrer després d'ací ve a Benigànim, que nosaltres la tindrem que pospondre un poc perquè la teníem pau dijous de la setmana que ve, però tranquils que no se l'anem a emportar. És a dir, que aguantarem fins a final de mes i després continuar Olleria i una sèrie de pobles que vagin demanant perquè la idea és que arribi al màxim número de pobles. A mi simplement donar-vos al poble d'Otos l'enhorabona, perquè no sé com ho heu fet, però Toni està enamorat del vostre poble i que gràcies a això teniu l'exposició que teniu. Com ja dic, enhorabona, gràcies per la invitació i nada, el que si ve algú i no veu els quadros ja sap que estaran o en Benigànim, o en Olleria, o en qualsevol poble que volem que estiga en tots els pobles de la nostra comarca. Bona vespre a tots, moltes gràcies i enhorabona. Bona vesprada. En primer lloc, agrair la presència de totes i tots els que ens acompanyeu en aquests moments tan significatius per al poble d'Otos. Fa quasi 2 anys, el dia 15 de juny de 2012, encetàvem un projecte, la col·lecció permanent d'Antoni Miró al Palau d'Otos, que és l'exposició que tenim baix a banda dels gravats d'ara. Aquell projecte és una realitat que es consolida amb la donació per part de l'artista de 80 obres, 40 aiguaforts, 8 litografies, 9 serigrafies i 23 obres gràfiques digitals sobre paper. Com a poble ens sentim molt orgullosos de ser dipositaris d'aquest important patrimoni i ens sentim corresponsables d'exposar, mantenir, controlar, difondre i compartir-lo, com molt bé ha dit Juan, l'alcalde de Benigànim i president de la Mancomunitat. És a dir, anem a compartir-lo de moment en l'Ajuntament de Benigànim, en l'Ajuntament d'Olleria i en l'Ajuntament de Bèlgida. I tots els municipis que vulguin adherir-se de la comarca i de fora de la comarca. Tot això ha estat possible i segur gràcies, com no, a la família d'Antoni Miró, a la seva companya Sofia, al seu fill Ausiàs i a Antoni Miró, als que es tenim que donar les gràcies infinites perquè no podem fer-ho d'una altra manera. La col·lecció d'Otos mostra la trajectòria artística des de l'any 1960 fins al 2013. Ens permet dur a terme un recorregut cronològic per les diferents sèries que configuren el seu esdevenir artístic i es mostren el seu compromís de denúncia social. Es pot veure en tota l'obra d'Antoni Miró i ho podeu comprovar. Antoni Miró és un artista que en la seva joventut ja adquireix un compromís amb la societat, el temps, la cultura i el país en el que viu. I com a home íntegre i coherent que és, actualment continua denunciant en les seues obres les injustícies, les guerres, la violència i el sometiment, així com qualsevol dominació d'ell i pel poder, els diners o la manipulació. Antoni és un cronista gràfic de la història. Per una banda, rescata imatges del passat, les contextualitza en la seva iconografia particular, donant-los un nou significat. I al contemplar-les de nou com a espectadors, ens fan prendre posició davant d'una sèrie de fets que es volien fer oblidar. Per altra banda, la repetició sistemàtica d'imatges en informatius o redes socials ens deixa insensibles a la crua realitat que representen. Antoni ens les retorna com a potents flasos per tal de despertar en l'espectador una actitud crítica davant la història més recent
i per promoure canvis cap a una societat més digna, més justa i més humana. I així ens visita molta gent i per explicar qui és Antoni Miró o què significa, t'he agarrat unes paraules del teu amic Ovidi que diuen: parlar d'Antoni Miró per a mi és molt més que molta cosa junta. Antoni és un home que pinta en funció de la societat que li ha tocat viure i s'identifica en una postura cívica total de cara a totes les problemàtiques culturals, econòmiques i socials. Antoni Miró és alguna cosa més que un pintor. És un autèntic home de bé. Moltes gràcies. I com entendreu, la gratitud és infinita, és que no sabem com agrair-li el que està fent a Toni per el nostre poble. I ara sí, per a tancar de manera oficiosa l'acte, el nostre amic i poeta, Miquel Cruz, va dirigir-nos unes paraules. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies a tu. Bé, jo he fet un poema que és un recorregut, sobretot a partir de l'obra permanent del 2012, basat en la sèrie Ciutats. Es diu així: El rellotge del temps. Les agulles de la bici marquen les hores al poble. En compte de minuts senyalen anys. En compte de segons mostren la humanitat. La història dels camins de lluita i fruïció. Veritat poètica, la part punyent de la ciutat. Una ampolla en el mar de Gaza. Majuma de sang s'estén per tot el litoral. Les tropes nord-americanes assalten Kuwait. Mentrestant, s'escolta algú clamant pietat. Innocent veu que s'aixeca sota suor corporal. Londres, Sarajevo, Grozny o Pristina. Les urbs se superposen a la gràfica digital i els burques d'elles s'esfumen per tot Bagdad. Mai sabrem la veritat de la trama. L'espai aeri esclata en 1000 trossos. Els budells dels cossos envaeixen Nova York. El rellotge del temps s'atura pel fumeral. Per oblidar els brojos, fam i tristesa, el dòlar, Amèrica negra, vivatge. Si abans era l'humà el que preocupava, ara és l'entorn social envers la naturalitat. L'espera eterna de les víctimes a l'hospital o el viatge de vapor del Masilla enmig l'oceà. Retornar la força del compromís i la llibertat. Les agulles de la bici marquen les hores al poble. Mentrestant, s'escolta algú clamant pietat. Són nous d'arribat del continent africà, crescuts entre les boires i els camps. Venen trempant la tanca de l'hostilitat. La mare amb el xiquet als braços, que tremola per no poder plorar. Les agulles de la bici marquen les hores al poble. En compte de minuts senyalen anys. En compte de segons mostren la humanitat. Roma, Brussel·les, Madrid o París. Si abans era l'humà el que preocupava, les urbs se superposen a la gràfica digital. L'indigent amb dits febrosos d'esperança, que demana almoina des de l'altre costat. De sobte, les agulles s'aturen de cop i volta. La ciutat ja no vol mostrar les seues misèries. Amaga suprimits als vianants, que es veuen des de dalt dels terrats. Així, a pocs quilòmetres del cap i casal, brolla la ciment fèrtil del poble a la vall. Des de la muntanya es veu l'horror, la hipocresia de façana, a sota les urbs. Des de dalt, t'hi renten la cara emmetsimada, però des del poble brolla una llum nova. De nou, les agulles de la bici marquen les hores. Gràcies. Per a refrescar-se un poquet anem a fer-se tots junts i a comentar, a veure l'obra i a fer-se un viner d'honor, val? Respirant profund sense fer nou dins
dins l'oscuritat cerca el teu somriure just com un infant jo vull el teu pit. Espera-te veure si que pic vendries a dar-me el conhort que jo necessito, abraçar el teu cos nu, jo vi voldria de bella cintura i cabell ben llarg. Al dits dels teus peus el fred no hi cabria si venguessis tu en el meu costat. Una pinta d'or jo te compraria si tu la volguessis de veritat. Tan a prop estàs i també llunyana la reixa d'argent no em deixa passar. Veig que llarg el braç jo no puc tocar-te, la barca és petita per tant d'oceà. Quasi puc sentir un ocell calana, una gota d'aigua cau dins un tassó. No hi ha renou i la llum m'estoa a dins les parets